Oli! Què tal esteu? Heu tingut una bona setmana? Jo no ho sé. Però suposo que sí. Avui us vinc a portar un vídeo hiper random. Bueno, la majoria dels vídeos que hi ha en aquest canal de YouTube són bastant randoms. Però a més a més és un vídeo hiper random perquè vaig com tard. Però bueno, en el vídeo anterior vam reflexionar sobre quan fas tard i no fas tard i no faig tard. Jo us vinc a explicar això quan a mi em dóna la gana. Bé, us vinc a parlar d'això. Què és això, Rin? És el meu vision board. No ho havia fet mai, això. Jo sempre havia sigut molt de propòsits, de segons quantos. De fet, no he mirat encara, tinc un vídeo dels propòsits del 2025 i no l'he mirat encara si els he complert o no. Però aquest any he decidit fer-me un vision board. Per què? Per què no? Perquè m'avorria la feina i el vaig fer, perquè m'ha quedat cookie i m'agrada, i perquè diuen que funciona. I jo aquest any estic en què faré el que vull, com vull, i faré que les coses funcionin. Aleshores, això serveix per manifestar. Què és un vision board si no esteu a internet i per tant no sabeu què és això? És bàsicament fer-te una foto o en una llibreta o on vulguis com un recull de fotografies que representin el que tu vols per aquell any. Ha de ser realista, vull dir, no pots ficar de sobte ser milionari, perquè igual que quan et proposes ser milionari i no te'n fas, si no ho ets ja o no tens com possibilitats de ser-ho, doncs és absurd. Llavors aquí també has de ser una mica realista. I és una mica el rotllo de que, a part de manifestar, això que diuen que si tu creus en les coses, pues el món t'ho porta i tal, també per tenir-ho una mica present al llarg de l'any, perquè això també t'has de ficar en un lloc on tu vegis i diguis, hòstia, sí, jo volia això, no sé què nosaltres. Llavors, jo me l'he fet i us vinc a explicar una mica això. Aquest vídeo també és una mica per mi, perquè és això. Al cap d'un any doncs, m'ho miraré i veurem que sí, que no, i aquestes coses. I ja està, jo us el vinc a explicar perquè no hi ha res com molt privat, no hi ha res que no us pogués explicar, penso jo, i doncs, potser us inspira, potser penseu, mira, i també potser us explico i quan entre 2 mesos pengi un vídeo explicant-vos, m'ha passat això, direu, mira, la Rin m'ho va ficar al Vision Board. Vale. Començarem doncs per aquí. Què tenim aquí? Aquí tenim els senyors de Extraordinary Heroes, els senyors de Seventeen, Big Bang, o T4, estan els 4, i pues, això és el Dominate de Stray Kids, i aquí fica pues, Big Bang, Stray Kids, Seventeen i Extraordinary Heroes Concert. O sea, no he vist a Big Bang, però a hores d'ara d'estar gravant aquest vídeo, no és un concert tampoc, però he anat 3 dies al fan meeting de G-Dragon, per tant, anem per bon camí. Llavors la idea és anar a concerts d'aquesta gent, bàsicament. És no tant només d'aquesta gent, sinó anar a més concerts. Us he de dir que per aquest any ja tinc 2 concerts programats, cosa que em fa molt feliç. A mi m'agrada molt anar a concerts, a més, o sigui, no em gastaré un dineral en un concert d'un grup que no em flipa ni mega encanta, però sí que m'agrada molt anar a concerts, i a mi, amb que mínimament m'agradi el grup, si no és molt cara d'entrada, jo vaig a concert, m'ho passo molt bé, m'agrada l'ambient, etc. Per tant, realment, he anat a molts concerts a la meva vida, però no tant menys dels que m'agradaria, perquè sempre o no tinc amb qui anar, o penso això, en plan de com he d'anar a gastar-me els diners en aquests concerts. Doncs aquest any ja anirem. Per què? Perquè m'he donat que m'ho passo molt bé i que potser en el camí conec algú amb qui anar a aquest concert. Per tant, com va passar amb Rebeca i amb Mònica, per tant, per què no anar a concerts? Els meus objectius principals serien una mica posar aquests 4, perquè ara estic en aquest mood super mega K-popper i tinc ganes de veure'ls i tal, però per exemple, vaig entrar que ve amb Bon Jovi i jo aniria a veure Bon Jovi, però de cap. Però què passa? Que només ven a Anglaterra, les entrades són caríssimes, ja estan esgotades, i per tant no vaig a veure Bon Jovi, però podria posar Bon Jovi aquí. Però no el vaig posar perquè no sabia que aquesta gent estava tan in com per fer una gira. També pensava que si farien gira la farien com més extensa, no només a Anglaterra i Estats Units i tal. Però bueno, no sé, per exemple, ara Hannah Montana vol tornar. Sembla que la Miley està en mood Hannah Montana, aniria al concert de Hannah Montana, també podria estar aquí, però com vaig fer jo, com que no hi havia aquesta idea de que això pogués passar, no està aquí. He de dir que si Miley Cyrus torna i fa gira en plan Hannah Montana, aquests 4 se'n poden anar a la merda, perquè la meva vida, la meva nena de 16 anys, mataria per anar a veure Hannah Montana. Vull dir, haver vist a Bon Jovi, haver vist a la Taylor Swift i veure Hannah Montana, no Miley Cyrus, Hannah Montana, la meva nena de 16 anys seria feliç. Seria com en plan d'haver complert un somni real. Bueno, doncs aquests 4, Seventeen està complicat, la meitat se'n van al servei militar, també havien de fer gira, sembla, per Europa, i al final coses que passen ho han cancel·lat i per tant no hi ha gira per Europa i llavors està complicadillo de veure'ls, però bueno, estem al febrer, queda molt de temps encara de l'any. Pues Big Bang serà, sigui jo manifesto OT4, per això vaig ficar aquesta foto, OT4, però si no s'anirà a veure Big Bang, sigui com sigui, això es complirà. Stray Kids, jo penso que tornaran a fer gira, si no és aquest any
en plan de cara a l'any que ve, i Extraordinary Heroes han vingut a Europa bastant i van venir a Madrid, així que jo penso que també és bastant factible, per això ho vaig posar, perquè són coses bastant factibles. A sota dels concerts tenim això d'aquí, que és un cine, també aquí hi ha uns llibres, i fica cine, manga i llibres, doncs seguint una mica en la línia de posar-me el manga. Estic molt contenta, com us vaig explicar en el vídeo anterior, del meu consum de manga actualment, però sí que tinc ganes de tornar a llegir més, ho estic aconseguint bastant bé, i vull anar més al cine. I a veure coses diferents, no només coses en plan com típiques, el que veig sempre, sinó a veure coses diferents. Per exemple, vaig anar a veure Rental Family, que em va agradar molt, llavors vull també provar coses noves. Al cine m'agrada molt al cine, l'experiència d'anar al cine, menjar palomites i tal. De fet, fa des de Rental Family que no vaig al cine i tinc ganes de tornar-hi a anar. Haig de mirar a veure si aquesta setmana o la setmana que ve hi ha alguna pel·li o alguna que puc anar a veure, encara que no sigui... i encara que sigui sola, que ho faig poc. Per totes les coses que faig sola, anar al cine és una cosa que faig poc. I llavors aquí també hi ha una foto com d'amics super mega guai, i fica amics i família, que és fer més plans i més coses. Durant el 2024 jo vaig fer moltes coses amb els meus amics, feia com molts plans i moltes coses. El 2025, per la vida, n'he fet menys i vull recuperar una mica això. També vull anar a veure més a la meva família, perquè com que treballo cops de setmana costa molt poder anar a comer les coses familiars i tal, i després també moltes vegades em fa mandra, però després quan estic allà estic molt a gust. Això ho vaig fer després de Nadal, que és quan vaig estar veient la meva família i tal, i llavors penso que això també influeix, no?, que vulguis veure més a la família, però sí que és una cosa que és important i que m'agrada. Jo no és que sigui una persona super mega familiar, jo no necessito veure cada dia els meus pares, ni parlar amb ells, ni necessito veure cada setmana la meva família, però sí veure la mesa de la que veig, perquè al final és una cosa que m'agrada. Aleshores, per aquí tenim Disney. He ficat Disney, vull anar a Disney, òbviament vull anar a Disneyland París, ara que obren la nova zona i tal, però això ho deixarem més cap a final d'anys. I he ficat Disneyland dels Estats Units, perquè vull anar a un parc diferent. O sigui, l'any passat vaig anar a Disney Sea, aquest any és possible que pugui repetir, no ho sé, jo crec que sí, però també m'agradaria buscar si hi ha diners. No és tan car anar a Los Angeles, encara que el tema dels Estats Units està una mica complicadillo, i m'agradaria anar a Los Angeles en plan anar i tornar uns dies, per anar només a Disney de Los Angeles, al d'Anaheim, perquè jo a Disney California no hi he estat, només vam estar al parc principal i també no vam poder gaudir totalment del parc principal perquè és molt gran i només vam anar un dia. Llavors és una cosa que també m'agradaria que aquest any, o que potser sigués el 2027 però que ja s'estigués com creant aquest any 2026. Per aquí hi ha uns llibres de japonès, no fica res, però era bàsicament que tinc ganes de fotre-li canya al japonès, sempre ho dic, cada any m'ho proposo. Jo penso que simplement necessito organitzar-me per poder-ho fer, perquè tinc el temps, realment tinc el temps, simplement m'haig d'organitzar. Per aquí vaig tenir com una noia que porta vans així, pitillos negre i tal, és una mica també... Jo no soc una persona super fashionista, no és que tingui un estil com super marcat, bueno, penso que sí que tinc un estil molt marcat, però no és una cosa que m'importi moltíssim, que la roba sigui l'última moda i tal, però sí que és veritat que m'he adonat de que quan em vesteixo com m'agrada i em vesteixo bé, també em sento millor, sobretot quan surto al carrer i tal, a casa és més igual, però sí que em sento millor a mi mateixa i penso que llavors fer un sobreesforç d'intentar vestir-me millor, vestir-me com m'agrada, comprar-me coses que m'agraden, encara que potser siguin més cares, també comprar roba de més qualitat perquè em duri més, també penso que queda millor la roba de qualitat i tal, fa que si haig d'anar a treballar estigui més a gust i no sigui tot en plan de haig d'anar a treballar, que després jo soc la primera que em fico una samarreta com aquesta, uns leggings i vaig a treballar, més que ara perquè a la feina tinc roba de feina i per tant m'haig de canviar. Però sí que intentar, això, trobar 100% el meu estil i el que m'agrada i esforçar-me una miqueta més en no anar amb xandall, per dir-ho d'alguna forma, no té res de dolent anar amb xandall, però també sentir-me més guapa i penso que això ajuda, una mica a que tu et veus millor, per tant ja tens com el dia més bo, no? És com intentar, això, romantitzar, ajuda a romantitzar una mica el teu dia a dia, perquè al final no tots els dies són romantitzables, no tots els dies són meravellosos, fas mil coses per als teus amics i tal, la majoria de dies són t'aixeques, fas les coses que has de fer a casa o on sigui, com a molt vas al gimnàs i te'n vas a treballar. I per tant això penso que, per exemple, vestir-me bé m'ajuda a que això estigui millor. Llavors, per aquí tenim crear, tenim el senyor G-Dragon fent coses de les seves i com editant un vídeo en Premiere, ha de ser Premiere perquè jo edito en Premiere a l'ordinador, i és això, és que també aquest any noto que no he baixat tant el ritme com hauria d'haver baixat el ritme de crear contingut, però sí que no estic fent el que m'agrada
com m'agradaria. Jo penso que aquest any ho estic aconseguint, o sigui, clar, estic parlant ja del 2026, però 2 mesos del 2026, per tant, penso que això ho estic aconseguint bastant. Ara, per exemple, són 2 vídeos que he gravat de YouTube, n'he editat un, que s'està renderitzant, li està costant moltíssim, per pujar-se a YouTube i tal, llavors tinc ganes de fotre-li més canya a això, sobretot a YouTube, per editar i tot això, i l'altre és crear en plan, una mica com el rotllo G-Dragon, això m'ha inspirat bastant el fet de... Jo no sóc una persona que se'm doni molt bé totes les arts plàstiques, no sé com dir una cosa, però sí que m'agrada molt. A mi m'agrada molt customitzar-me coses, ja ho heu vist, si em seguiu tant per aquí com per TikTok, jo quan hi ha concerts i tal sempre intento fer-me alguna cosa que sigui personalitzada, m'agrada molt fer-ho dels freebies i tal, m'agrada fer xorradetes i tot això sempre m'ha agradat molt, i és una cosa que també m'ajuda molt a l'ansietat, em relaxa molt. Llavors penso que ho haig de fer més. També és una cosa que vaig deixar de fer bastant perquè va arribar un moment com que, jo què sé, ficar-te pins a la motxilla o dibuixar-te coses a la motxilla perquè sigui més el teu estil i demostri les coses que t'agraden, és com una mica infantil. Llavors ho vaig deixar de fer com per ser més adulta, i al final del dia, a part de que a tothom li importa una merda el que portes i com ho fas i tot això, si a mi m'agrada, em fa més feliç veure la motxilla que té uns pins que m'agraden, uns globus que m'agraden, l'important és que a mi em fa feliç. Per tant, tinc ganes també de fer més, no només crear com audiovisual a l'hora de fer contingut per xarxes i tal, sinó crear més també per mi i recuperar això. Aleshores, també tenim aquí el Gigi, de Nikki l'aprenent de bruixa, i diners, perquè al final, tot això, sense diners no és possible. Vull dir, jo no puc anar a veure Big Bang si no tinc diners. Per tant, manifestem tenir diners, estalviar, que la cosa ens vagi bé i que ho tinguem present. No és en plan seré milionària, sinó, vull dir, això és tenir diners per fer tota la resta i a més viure, òbviament. Per tant, és aquest l'objectiu. I llavors, per aquí tenim Japó i Corea, que, what a surprise, he anat a Corea, així que, bueno, potser està funcionant més del que em pensava. Tenim, això, això és la torre de Sapporo, i aquí la de Seul, anar a Japó i a Corea aquest any. Corea més o menys ja s'ha complert, però l'objectiu d'anar a Corea realment quan vaig ficar això és per anar a veure aquesta gent, i a Japó perquè tinc ganes d'anar a Japó. Vull dir, vaig estar un mes fa un any, ara ja fa un any, però bueno, sempre és bé anar a Japó. I l'últim de tot és això d'aquí, que és com una gent mirant a la tele, que fica a descansar i viatjar. Viatjar ja no només el que he dit d'anar a Disney i tot això, sinó fer més viatges. Per exemple, estic buscant i mirant d'anar a Londres a veure el musical d'Hèrcules, perquè tinc moltes ganes, igual que vam fer amb el de Frozen, que vam fer un sube i baja que no va ser tan car. Tinc ganes també de fer cosetes així i descobrir llocs nous i fer coses noves, potser també. I també descansar, perquè el 2024 i el 2025 m'he donat molt de tute mentalment com físicament, i m'ho he notat, sobretot que a final de l'any no podia més amb la meva vida. Llavors aquest any també m'estic intentant trobar un equilibri entre fer tot això però descansar, perquè és molt necessari tant mental com físicament, i al final si tu estàs bé mental i físicament gaudiràs molt més del resta de coses i també serà molt més fàcil fer la resta de coses, perquè al final si tu estàs cansat no gaudiràs tant dels concerts, ni tindràs ganes d'anar als viatges ni aquestes coses. I llavors descansar m'ho estic implementant. Quan tinc festa intento prendre un dia de descans i l'altre dia de fer aquestes coses, que descansar no és només estar així tirat i veure la tele, però descansar també pot ser això, ficar-me a editar una mica un vídeo, veure una sèrie, posar-me a pintar, posar-me a bordar, això al final també és descansar, prendre les coses amb més calma també en general. I ja està, jo crec que en conjunt aquest és el meu vision board, és el més maco, hi ha algunes fotos que fins i tot estan pixelades, però a mi em funciona. Fa 2 mesos que me'l vaig fer i ara me'l miro i és 100% el que vull per al meu 2026. Òbviament també vull salut, per dir-ho d'alguna forma, no? Vull tenir que casa meva estigui bé, vull que la meva família estigui bé, però bueno, això es dona com per suposat, no? Això és com una mica més no aspiracional, perquè jo penso que ja us he dit, penso que totes aquestes coses es poden fer, però més coses que vull fora de ser una persona humana que viu i sobreviure. Això és, òbviament vull sobreviure, però també vull viure. Això seria el viure. Llavors, ja anirem veient, ja m'acompanyareu al llarg d'aquest 2026 a veure quines coses compleixen, quines no, quan s'acaba el 2026, quines coses realment m'han aportat i m'han fet
pues, que visqui millor aquest 2026, quines no. Si voleu deixar, no sé, fer vosaltres el vostre i etiquetar-me, jo què sé, coses d'aquestes, o en comentaris dir, que guai això, doncs mira, jo també, o quins són els vostres propòsits per aquest 2026, perquè al final això són propòsits, no és res més, però d'una forma diferent. Pues també m'ho podeu deixar, em podeu seguir a xarxes, sobretot si em seguiu per TikTok, per Insta i aquestes coses que són com més al dia a dia, veureu més si compleixo tot això que no pas si només em seguiu per aquí en YouTube, encara que jo agraeixo moltíssim que em seguiu per aquí en YouTube, em comenteu, doneu like i subscriviu-vos i us compartiu, que totes aquestes coses m'ajuden moltíssim i ja està, que tingueu molt bona setmana, que us vagi molt bé tot, ens veiem la setmana que ve. Adéu!